Hi havia una escola rural d'un petit poble del Segrià on els nens anaven a l'escola molt contents i també molt despistats. Tan despistats que sempre tenien el material escolar escampat pel terra, perdien sempre les gomes, els regles, xarrupaven els llapis i feien malbé el material escolar. És l'hora del pati. Els nens surten a jugar i els materials es queden dispersats per terra o per sobre les taules, tot escampat. Els materials es queden dispersats per terra o per sobre les taules, tot escampat. Un dels materials, la goma, té una proposta per solucionar el problema. Companys, això no pot ser! N'estic farta d'anar sempre per terra mig perduda i que gairebé no m'utilitzin bé. Tens raó, Josep, estic ple de bavis. És cert, a mi sempre em deixen fora de les totxes. Amb el fred que fa, sempre m'acostipo. Jo també estic d'acord amb vosaltres. Els meus vèrtexs estan trencats de tant fer caiguda lliure. Doncs, companys, hem de posar la solució en aquesta situació. Proposo una escapada. Marxem de l'escola, manifestem-nos! Sí! Anem a la plaça del poble i fem-nos sentir! Avui, a l'hora de dinar, quan tots marxin, ens n'anirem de l'escola. A veure, recordeu que a la tarda tenim un control. Els llapis, les gomes, els bolis, tot a punt, tot preparat, que no us falti res. El que no porti les coses que se les ha deixat, ja ho sabeu, ni examen ni res. S'ha de posar atenció. Doncs jo ja ho tinc tot a punt. I jo també. Bo, a mi no m'ho cal ni preparar. Jo m'ho deixo tot preparat. Ara recollim els llibres i marxem cap a casa. I no oblideu que a la tarda tenim el control. Vinga, marxem. Els nens i nenes de l'escola marxen a dinar tot parlant entre ells sobre les seves coses. Una nena que es queda a dinar al menjador sent el que diuen els materials, però no els acaba d'entendre. Som-hi, companys! Marxem d'aquí! Anem a manifestar-nos, que aquí no ens fan gaire cas. Els materials es decideixen a marxar de l'escola, pensant-se que ningú els veuria. Arriba l'hora de fer l'examen. Hola, bones tardes. Hola. Bé, d'aquí una estoneta començarem a fer el control, Ara, sisplau, tots, busqueu els llapis, la goma, el boli, tal com us he avisat, Apa, vinga. I els nens no troben el seu material per enlloc. Com pot ser? Però si jo ho tenia aquí! Però si jo tampoc tinc res! On són els materials? Han desaparegut! Esclar! Ara ho entenc! He vist els materials que marxaven de la classe i estaven força empipats. Ostres, és que mai no els hi fem cas. És cert, el meu llapis sempre l'utilitzo com a xupa-xup. Sí, i jo sempre deixo que la goma es perdi pel terra.
Doncs jo sempre m'oblido de tancar el bolígraf a l'estuig. A mi em cau el cartabó a terra molts cops i està fet pols. Per on devem ser ara? He sentit no sé què de la plaça. Doncs anem-hi, potser estan allà esperant-nos. Arriben tot corrent a la plaça del poble i allí es troben els seus materials, manifestant-se. Volem ser ben tractats! Volem ser ben tractats! Volem ser ben tractats! Volem ser valorats! Volem ser valorats! Volem ser valorats! Escolteu, perdoneu-nos, ara sabem que us hem tractat malament. És veritat, sempre us deixem a fora. I us deixem caure al terra. És veritat, us hem tractat malament. Si us plau, torneu amb nosaltres, us tractarem bé. I així va ser. Els materials van tornar a l'escola i van ajudar els nens a fer l'examen de matemàtiques. Els nens van aprendre una lliçó que no oblidaran mai. Sempre han de valorar el que tenen i ho han de tractar bé. I... Conte contat ja s'ha acabat!